en la província de Castelló pues, tots sabem que tenim diferents festivals està l'Arenal, està el, el FIP hi ha diferents festivals però també és important no només eh, posar en valor els festivals de música ja consolidat sinó posar en valor també el poder promocionar els grups de música i per això és la iniciativa